Un quart i mig de 12 del matí, continueu estant a la sintonia de Ràdio Llavaneres i Ràdio Sambi. Amb l'intent d'anar renovant els continguts del nostre programa, anem intentant incorporar-hi nous espais que puguin satisfer les necessitats de tota la gent que ens escolta, abarcant els diferents àmbits del nostre dia a dia. I per això avui ens ve molt de gust estrenar un d'aquests nous espais, donant la benvinguda a la Montse Macanàs, que a partir d'ara, i coincidint amb dijous i cada 15 dies, més o menys a aquesta hora, estarà amb nosaltres per descobrir-nos l'univers zen. Montse Macanàs, benvinguda per estar aquí. Gràcies. Gràcies per la teva presència. Un plaer. Primer, per la gent que ens escolta, malgrat que la Montse Macanàs és ja prou coneguda a les nostres poblacions d'influència, ens agradaria que ens fessis una petita semblança de qui és i què fa la Montse Macanàs. Doncs bé, la Montse Macanàs és una persona normal, com vosaltres, que tinc una inquietud molt important i molt gran vers la consciència, de viure amb consciència i sentir-ho així, viure el món des d'un altre lloc, vibrant amb els valors i buscant sempre doncs, un comportament amorós. I bé, doncs, fa uns anys em vaig començar a dedicar a les teràpies d'aquest tipus, energètiques sobretot i corporals, i bueno, doncs, aprofitant la vinentesa d'aquest meravellós espai de la vostra companyia. No? En aquest món tan frenètic que estem vivint, sí. No ho hem de dubtar, sens dubte trobar aquests forats, aquests petits temps per dedicar-los a això, a conèixer-nos nosaltres mateixos, a tranquil·litzar-nos, a viure en pau amb el nostre entorn, sense cap mena de dubte, és cada vegada més primordial, oi? Sí, i més enllà de trobar aquest espai, penso que el que és important és saber connectar amb el moment d'aquest silenci i tot i estar dintre de la voràgina i poder-lo portar al nostre dia a dia, no? És a dir, que la calma i l'harmonia ens acompanyin, més enllà de si estic treballant o estic dinant en un restaurant i està a tope de gent o estic a la parada de l'autobús, no? Sinó aconseguir doncs, que la companyia de la calma i la tranquil·litat dins nostre, no? Per poder d'alguna manera lidiar amb tot el que ens passa a les 24 hores del dia. No tan sols trobar aquell espai o dir me'n vaig un dia a la setmana a fer ioga o me'n vaig un retiro un cap de setmana, sinó fer que això t'acompanyi les 24 hores del dia. Jo penso que aquí és realment el repte, no? I potser l'èxit, no? de tenir la consciència a les nostres vides. Sí. A més de que se'n pugui beneficiar tota la gent que ens escolta, el que també volem nosaltres en primera persona, l'equip del programa, doncs compartir aquests minuts amb tu cada 15 dies a fi i efecte de conèixer també més en profunditat tot allò que ens puguis explicar. Què serà aquest univers zen? Doncs mira, univers zen el que pretén no és més que iniciar com una mena de viatge cap al nostre interior i a través de tot allò que incideix en nosaltres, no? I que tant en el nostre cos físic, com mental, com emocions, com espiritualitat. I llavors el que intentarem és fer-ho de manera pausada i tranquil·la, no? I llavors a cada sessió ens versarem cap a un tema, sí que iniciarem aquest viatge a través de la respiració, perquè d'alguna manera la respiració és el que ens connecta a la vida, per tant és el que ens acompanya a les 24 hores, no? I aprendre que a través de la respiració, un cop la coneixem i podem modular-la d'alguna manera, doncs ens és molt més fàcil transitar el dia a dia. Per a algú que no estigui gens posat en aquest món, que no hagi sentit de la respiració, que sí que sentim a parlar, però que no hagi sentit a parlar gaire o conegui gaire el que és una meditació, el que és una relaxació, en què consisteix. D'entrada, com se li crida l'atenció? De quina manera crides l'atenció o convidaries a algú, no, a escoltar-nos? Doncs mira, potser d'entrada seria, és a dir, observar, sempre partim del mateix, no? De prendre consciència. Què vol dir prendre consciència? És a dir, observar. Observa com és el teu dia, observa com és la teva actitud, observa també els teus ritmes, observa't si normalment durant el dia tendeixes a estar més intranquil que tranquil, observa si quan vols respirar, si trobes que a vegades et falta aire, que potser t'agradaria que els teus pulmons abarquessin més,
Observa també si quan estàs interrelacionant amb els altres tens una actitud potser sense donar-te en compte més irascible, o de seguida estàs molt nerviós i sense saber per què, no? O sigui, jo crec que tot ve de l'observació i de dir, la majoria del dia, d'alguna manera, no m'acabo de sentir còmode amb com l'estic vivint i m'agradaria apostar per una altra cosa, no? Per ser capaç doncs, de relacionar-me des de la calma, de prendre decisions en perspectiva, perquè sí que és veritat que a vegades tenim decisions molt importants i com que ho estem vivint dins, com si fóssim els protagonistes de la pel·lícula, que en realitat ho som, ens costa molt perquè no prenem consciència de l'entorn. Llavors, si tu tens la capacitat de sortir d'aquí i observar-ho com si fos un teatre, llavors d'entrada ja les milions de possibilitats se t'obren i se't mostren, no? I una mica és això, que si tu realment tens inquietud, més enllà de que t'interessi el tema espiritual o no, o que diguis, jo no sé ben bé què és l'energia, ni... És igual, el fet és que hi hagi algú dintre teu que et digui, ostres, sí que vull fer un petit canvi, no? Vull viure-ho diferent, no sé com, ni de quina manera anirà, no? Però aposto per allò. Llavors, només que hi hagi una intenció, i aquesta intenció evidentment positiva, sempre que hi ha una intenció per fer alguna cosa, ja n'hi ha prou. A partir d'aquí, com es farà? No ho sé, ja arribarà. Una cosa tan bàsica, tan primitiva com és el respirar, sense el que cap de nosaltres podríem estar aquí ara asseguts, i sobretot portant-ho una mica al nostre terreny, el terreny de qui té un micròfon davant, on el saber respirar és importantíssim per no bloquejar-te, com ens ha passat a tots bastantes vegades. Sabem respirar? Aquesta és la pregunta del milió, perquè a més, jo que solo fer tallers d'aquest tipus, no, i a formacions a les que faig sempre sobre la respiració, d'entrada quan a algú li preguntes, no, respires? L'altre és que de cop i volta deixa de respirar, no? Para, no? I diu, i de fet tots respirem, perquè en el moment en què naixem és el primer que fem i quan ens n'anem és l'últim que farem. Llavors la respiració ens acompanya, però més que la respiració a mi m'agrada parlar de l'acte de respirar. Què vol dir acte de respirar? És a dir, jo inhalo i jo exhalo. Com ho faig? Tots ho fem com podem. No és que hi hagi una manera bé o malament, perquè sí que és cert que el procés de la respiració és jo inhalo, agafo l'aire, omplo els pulmons i després a l'exhalar doncs deixo anar l'anhídrid carbònic, i això és la funció que es va fent així cíclicament, repetidament, no? Llavors és observar quan jo estic fent aquest acte de respirar, és a dir, quan jo inhalo, si l'aire que m'arriba en tinc prou per mi o haig de fer un esforç, perquè sí que el dia que ens dediquem al capítol que serà única i exclusivament respiració, parlarem dels tipus de respiració, sí que vas és observar de dir, ostres, és que jo estic respirant i aixeco les espatlles amunt, no? I dius, i clar, l'aire no l'agafo per les espatlles, l'aire m'entra pel nas i em va parar als pulmons, que està dintre de la caixa toràcica, que són les costelles i la columna que ho envolta. Clar, llavors, si jo aixeco les espatlles, l'únic que aconsegueixo no respiro més, sinó que agafo una contractura a la part superior de l'esquena, que després és quan, ai, quin mal que tinc, no? I de la mateixa manera respirem també lateralment i tampoc som conscients d'això. Llavors és observar de quina manera respiro. Sí que és cert que jo adequo la meva respiració a les emocions que em passen, perquè el diafragma, que és un múscul molt important a la inhalació, no a l'exhalació, el diafragma diu que treballin els altres, llavors en aquest múscul incideix tot el que ens passa, totes les emocions van pam, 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 que em fan un susto, diafragma, que estic nerviós, diafragma, tot va parant allà. Llavors què passa? Aquest múscul es va contracturant i clar, jo no ho veig, no és com un bíceps, no? Que dic, ui, tinc una mena de contractura, me'n vaig al fisio que m'ho toqui, i el diafragma no el veig físicament, però sí que si jo m'observo i veig que la meva caixa toràcica o que els meus pulmons no rendeixen tant, segur que hi ha alguna cosa a nivell diafragmàtic que no permet que jo tregui el màxim profit de la meva respiració. Com que m'agradaria, i penso que tots, que aquest espai fos el màxim de didàctic possible, sí. Pot haver-hi algú, possiblement poca gent, però que en aquests moments digui, què és el diafragma? On el tinc? Sí, doncs mira, el diafragma és un múscul que està situat, si prenem consciència de, si ens toquem la caixa toràcica, és a dir, que va des de la part alta de l'esquena, és a dir, les espatlles, i baixa fins a les costelles són caixa toràcica, i al darrere la columna,
Doncs, si toco la caixa toràcica al final de les costelles i el ressegueixo amb els dits, aquest múscul s'insereix, va com si anés cosit a les costelles i va fins a la columna vertebral al darrere, i llavors baixa per uns pilars que es diuen com una altra part del múscul i s'enganxa a les dorsals. Llavors això és com una mena, com si fos un paraigües i està cap endins, és a dir, com si realment tinguéssim un paraigües aquí dintre, i al damunt d'aquest paraigües és on descansen, doncs, els pulmons i al mig el cor. Llavors, per aquest diafragma també passa l'artèria, passa l'artèria cava, no, la vena cava, l'artèria aorta, llavors també hi ha l'esòfag, i moltes innervacions. Llavors, què passa? Quan això es contractura, doncs pot ser que tingui problemes a l'hora de digerir, pot ser que tingui mala circulació, i un infinit de coses, però més enllà de posar-nos com què passa amb el diafragma, no? Vull dir, i a més avui en dia que tenim internet, doncs busquem diafragma, l'observem, mirem i llavors intentem sentir-lo dintre del nostre cos, perquè és veritat que a partir d'una imatge visual és molt més fàcil, vull dir, per més que jo expliqui, doncs jo us convido a que aneu a buscar què és un diafragma, i el busco i dic, val, això és el que jo tinc instal·lat aquí, i aquest és el múscul que m'ajuda doncs, a jo poder respirar. Evidentment hi ha molt més altres músculs, no és l'únic, no? Però sí que és un dels més importants, i que si jo l'ajudo a través de l'exhalació, o sigui, quan jo trec l'aire, intento que sigui d'una manera lenta, fluida i sobretot obrint la boca, i si puc fer soroll molt millor, aquest diafragma m'ho agrairà. Al principi parlaves de la importància de l'observació a un mateix, però no acostuma a ser fàcil fer aquesta observació, no? Sovint ens costa parar i veure què és el que està fallant o què és el que ens està passant. Llavors, com hem de fer aquesta observació? Doncs mira, primer et diré que al final d'aquest programa, quan fem la petita relaxació guiada, serà sobretot també una observació. O sigui, us convidaré a que us observeu. A veure, l'observació no és més el fet de prestar atenció a com estic en un moment determinat, o sigui, observar com respiro, com està el meu cos, si estic tensa, si no estic tensa, com descansen els meus peus al terra, com estan les meves mans, si sóc capaç d'observar tot al meu voltant, si presto atenció a tot el que m'arriba, i també és molt important, el que es tendeix molt a parlar de la ment en blanc. La ment en blanc no existeix. És impossible la ment en blanc, perquè la meva ment està preparada per enviar inputs constantment, no? Llavors, què es tracta quan jo vaig a parar per relaxació, per meditació, pel que sigui? És a dir, quan jo prengui consciència del moment, també us convido a tancar els ulls, perquè per entrar més en nosaltres, i llavors és quan la ment m'enviï supermercat, doncs jo el deixo passar, observo aquell pensament i no em focalitzo. Que passi. Em fa mal el dit del peu. Bueno, ara no puc estar per tu. Que passi. Els veïns que passi. Després, que passi. O sigui, en aquell moment, tot el que la ment em va enviant, perquè ella em boicotejarà, perquè a la ment li interessa que jo estigui actiu. No li interessa que jo pari i ara comenci a escoltar les gavines, no. La ment et diu, no, aquí hem d'anar per feina. Llavors ella constantment anirà pam, enviant coses. Doncs jo, bueno, gràcies ment, però ara no, o sigui, el meu diàleg és gràcies, però ara no estic per això, ja ho reprendrem després quan acabi de la meva observació, no? I tot el que ens va dient ho anem enviant, ho anem deixant. I llavors aquí arribarem a un punt de calma mental, que això seria la ment en blanc, o sigui, una calma mental que els pensaments van i venen fins que jo realment em centro en mi, en com respiro, en com estic assegut, en què està passant en aquell concret moment, ni abans que ja ha passat, ni després, perquè el després encara no ha arribat. I precisament d'això que comentes, les persones que tenen tendència a pensar molt les coses i a donar-li moltes voltes a les coses, com és el meu cas, per exemple, això deu costar molt encara més, no? El fet de poder apartar aquests pensaments que tu explicaves, si tu ets una persona que li dones moltes voltes a les coses, no sé, m'imagino que deu ser encara més complicat, no? Sí, és complicat, però és complicat com tot. És complicat com el primer cop que agafo el cotxe. És complicat com el primer cop que dic me'n vaig a viure sol i he d'anar al súper a fer la compra.
Per més que, saps? Vull dir, haig de fer una llista, no sé per on haig d'anar, no sé si tindré prou, com fem tots sempre gastem més del que toca perquè estem emocionats perquè és la primera vegada que omplim la nevera. O sigui, tot, absolutament tot, és complicat. Per algú serà més difícil o més fàcil. El fet és que no és impossible. Basta que tu vulguis fer-ho. Si tu dius, jo vull intentar, perquè ningú n'és après, i fins i tot jo soc la primera, jo també era una ment molt i a més jo també necessito entendre a nivell mental moltes coses, i llavors la meva ment sempre ha estat molt activa, i jo he après a fer-ho, llavors si jo he après, per què un altre no? O sigui, si un altre fa, per què jo no? O sigui, jo m'he de permetre i m'he de creure que jo tinc la mateixa capacitat que qualsevol altre. Dintre de les meves possibilitats costarà més o costarà menys, però impossible, no. És a dir, que en cap de les maneres fer tots aquests exercicis, entre cometes, que tu ens plantejaràs, assimilar totes aquestes explicacions que ens portaràs, no té per què canviar la nostra personalitat. No, no canvia l'essència. L'essència tu ets qui ets, és a dir, si tu ets una persona amorosa, seguiràs sent amorós. El que sí et fa és et prenc consciència de qui jo sóc i dir, dintre del que jo sóc, quines coses ja m'agraden prou i potser les vull potenciar i quines coses que no m'agraden tant vull millorar. Però no implica que jo he de deixar de ser fidel qui jo sóc. Anem a parlar de l'essència com el que hi ha interior d'aquella persona, més enllà de si sóc un pare, una mare, un amic o un veí. Perquè qui sóc jo realment? I allò no canvia. El que canvia és la meva manera de relacionar-me amb el món. Això sí que canvia. Perquè quan jo parlo des de la tranquil·litat, és més normal que quan vaig a parlar o vaig a enfrontar-me a qualsevol cosa, si jo vaig amb calma, la gent es calma. Però si jo vaig nerviós, la gent que està allà no em coneix i capten com que arriba algú nerviós, no? Perquè aquí entraria el tema de l'energia. Què vol dir energia? L'energia ho mou tot i ho és tot, l'energia. Llavors, què passa? Mira, per fer una mica un incís a l'energia, no? No sé si us ha passat de vegades que aneu a algun lloc, no coneixeu a ningú, i veieu persones, no? I de cop i volta et fixes amb algú. I no sé, l'observa i dius, ostres, aquesta persona, mira, em diu per anar-me a jo que sé, fer un cafè, i li dic com que no, perquè no sé, és que no sé què té, no sé què li passa, i no el conec de res, però em dona com un mal rotllo, no. I al revés, una altra persona que tu no saps tampoc per què i et diu, vens a fer un cafè? Bueno, i tu dius, a fer un cafè, a dinar, on faci falta, perquè et dona com un bon rotllo. Doncs això què és? Que totes les emocions que jo tinc a dintre, que jo visc, es manifesten a fora energèticament. Llavors, si jo per dintre vibro amb colors una miqueta, m'agrada parlar de colors perquè sigui més identificatiu per tothom, no? Però si jo, per exemple, estic vibrant doncs, en un moment complicat, difícil, estic enfadat, diem-li que això és un color, per exemple, gris claret, vale? Si amorosos, no el pintem negre. Un color gris claret. Llavors, aquest color gris claret és com que surt a fora meu, m'acompanya, tot i que no es veu visualment, però m'acompanya. Clar, la persona que vibra gris claret s'acostarà a mi. Sol passar, no?, que dius, ai, és que tinc mala sort, i tot em passa a mi, clar, perquè jo estic atraient això, si jo estic en un moment estic enfadada, em vindrà algú enfadat. Si jo clar, jo ho atraic, igual que si jo tinc molt bon rotllo, doncs, és que sempre em trobo amb gent que té bon rotllo. Clar, perquè estàs vibrant, per exemple, en groc. Doncs la gent que vibra en groc ve, un groc, i van cap allà. Vull dir, això funciona així, l'energia. Llavors, jo, des de la meva consciència i observació, puc canviar. I en el moment en què jo dic, tinc un moment que estic passant per un mal moment, d'acord, doncs, si jo el respiro, me'l relaxo i me'l quedo, perquè vaig entrar en un lloc que no m'interessa que aquest mal moment es vegi, el deixo allà, i vaig apostar, doncs, per molt que em costi, doncs, per un somriure, que també explicarem que posant-te un boli a la boca també estàs enviant, notes el teu cervell i dius que estic somrient i al moment tot canvia. Saps? Vull dir, hi ha maneres d'intentar ajudar la ment a que hi hagi un canvi, no? Però si jo aposto per molt que em costi, doncs, fer això, doncs, canviar el posat, intentar caminar més recte, amb les espatlles més obertes, no? I busco doncs, que la meva mirada sigui més tranquil·la. Si jo vaig fent aquests petits exercicis, no m'adonaré que la meva energia canviarà i la gent que s'aproparà a mi també. Durant les properes sessions, durant els propers espais, anirem descobrint, per la gent que ens escolta, aquestes diferents fases d'aquest univers zen. Sí. Ara el que has dit que plantejaríem avui per començar, en aquests últims minuts de secció, és fer un primer exercici, no? Sí, doncs mira, jo avui us convidaré a relaxar-vos o a observar de la mà
de Ludovico Einaudi, que és un compositor i pianista italià, amb el seu tema Una matina. Això ho pot seguir també tota la gent que ens escolta a casa perfectament. Tothom, perfectament. Endavant. Llavors, el que jo us convido és a que busqueu un lloc còmode per seure o per estirar-vos, i quan estigueu ben instal·lats us convido a tancar els ulls. I us convido també a que ara si observeu com és la vostra respiració. Observeu com esteu inhalant i observeu com esteu exhalant. I no jutgeu, tan sols observeu. I observeu també com està el vostre cos. Observeu les cames, observeu els braços, observeu el tronc i observeu el cap. I si us venen pensaments, deixeu-los passar i centreu-vos només en vosaltres, i si hi ha sons externs que us ajudin a entrar encara cada cop més en el vostre moment. Sentiu com l'aire que entra pel nas, baixa per la gola i arriba als pulmons. És un aire fresc, és un aire pur. I quan exhaleu, aprofiteu per deixar anar tot allò que no voleu, tot allò que no us agrada, els dolors, les penes, les ràbies, les tristeses. Tot allò que no va amb vosaltres, abandoneu-ho amb la respiració quan exhaleu. Envieu-ho a l'univers. I l'univers us ho tornarà en forma de llum, de pau i d'amor. Deixeu anar el vostre cos a poc. Abandoneu-vos a aquest moment. Deixeu que la calma entri dins vostre, que us acaroni com una ploma. Sentiu-la al cap, sentiu-la a la cara, als braços, al tronc i a les cames. Sou calma, sou serenor, sou tranquil·litat. A poc, i quan us vingui de gust aneu prenent consciència del vostre cos i del moment on us trobeu. I quan us vingui de gust, obriu els ulls. Funciona, Funciona molt, funciona. És un experiment que a nivell radiofònic jo no havia fet mai. I, òbviament, he de dir que les sensacions que un sent, malgrat aquesta tensió que en un primer exercici no pots deixar del tot, perquè estàs pendent d'altres coses, però fa que tot canviï. A més, en aquest cas jo crec que és un punt a favor i molt important que anem amb cascos i que la veu ve total i absolutament directa al teu cap, que no pas si no anéssim amb aquests cascos. Això també podríem fer que la gent que ens escolta, aconsellar-los, no sé si és... Fins que no ho tinguin tant per la mà, doncs potser posar-ho a nivell cascos. Per escoltar-nos amb auriculars aquest espai. Exacte. Que ja et vas acomodant i ja ets capaç que malgrat les interferències exteriors que hi hagin, tu ets capaç d'entrar amb tu. T'aïlla més i et pots centrar més en tu mateix. Amb el que està fent, sí. Univers Zen, amb la Montse Macanàs, avui per primera vegada en aquest temps de ràdio de mig matí que transmetem al Maresme a través de les freqüències de Ràdio Llavaneres i Ràdio Sambi. Ens ha agradat, de debò. Moltes gràcies. D'aquí 15 dies hi tornem i convidem a la gent que ens escolta que n'estigui pendent, tota vegada que això, si més no, ens ha d'ajudar a viure millor,
a comportar-nos més bé també amb tot el nostre entorn i, en definitiva, penso que, em corregeixi si no és així, a ser més feliços. Sí, jo penso que el secret és apostar per l'amor cap a nosaltres i l'amor cap als altres, i a partir d'aquí tot ve sol. La Montse Macanàs, d'aquí 2 setmanes a mig matí. Gràcies per venir. Gràcies a vosaltres.